Victòria plàcida del sènior masculí de volei del Club Natació Sabadell. Dissabte a la tarda l'equip va derrotar el Sabol Torredembarra per 3-16-0 al pavelló 3 de les Naus, concretament per 25-19, 25-14 i 25-19 al set final. Potser hem treballat molt en l'ordre en el camp i bueno, hem avançat força en aquest aspecte i hem començat una mica nerviosos, però al final mira, hem aconseguit fer un bon partit. Tot el planter va implicar-se al màxim, mostrant un gran joc col·lectiu, fins i tot els més joves. El nostre objectiu principal és formar la cantera. Té una cantera molt bona, ja hem jugat amb un cadet en el camp aquesta nit, i això, que sigui una bona base perquè vingui després. L'equip rival va notar l'absència d'una punta clau al seu planter i el club va aprofitar aquesta debilitat per reformar la seva superioritat.